Bona tarda a tothom. Em dic Luz León. Soc una noia veneçolana i visc a Barcelona fa 12 anys. Vaig sortir de casa meva amb moltes expectatives i il·lusions, en un món totalment desconegut i nou. Des del primer dia que vaig arribar, em vaig sentir com a casa. Vaig sentir de cop que havia sigut la millor decisió que havia tingut a la meva vida. A Barcelona he tingut un munt d'oportunitats. Vaig venir a especialitzar-me com a dissenyadora editorial. Vaig trobar feina immediatament del que havia estudiat i també va ser quan vaig decidir no tornar al meu país, només per vacances. Com que vaig venir sola, sentia una mica de por, però tot i així vaig conèixer molts amics. Uns van marxar i els altres encara hi són. I ara són com la meva gran família catalana. Per sort, mai m'he sentit sola. No em sento estrangera i això és el que em fa sentir-me com una més. Aquí tothom ve d'un lloc diferent i els catalans ja estan acostumats a aquesta diversitat cultural, una de les meves coses preferides de la ciutat. El que més m'agrada de Barcelona és que després de tants anys m'ha deixat de sorprendre, tot i que encara em falta molt per descobrir d'aquesta ciutat que m'ha robat el cor. Jo visc a Sant Andreu, un barri misteriós i que no tothom sap apreciar. Per mi és el millor secret guardat a aquesta ciutat, al meu petit poble. Tant és així que fins ara no havia sentit la necessitat d'aprendre la nostra llengua, perquè sí, com he dit, ara em sento que també és la meva llengua. Encara que no sigui catalana de naixement, ja em sento com una més, ciutadana del món. Gràcies.